Claro, porque esto se haría con la tinta especial que ellos tienen. No penjareu això? Això de què? Això de... Capas al pastor. Voy haciendo. ¿Tú crees que eso se aguanta? Es un museo. Ya lo has dicho antes tú. Que no ha hecho Taurino. Algo por favor. Orella. Simplement agafa aquí. Arriba. Per sota. Espera. Mira. Vale, l'últim que va fer me l'aixecava. Ho he fet pressió cap avall, no aixecar-lo així. Perquè si el deixem molt gran entra tot. Vale? Ara em queda molt espai, igual el poso així. Tanco una mica més. Vale? Aquí el gravades? No, no es grava. Jo treballo molt, Sí, sí. A ver, ¿cómo puedo por aquí? Vamos a seguir les indicacions, mira. El seu pare era un samurai molt important i era un gran mestre d'espada. Era un home noble que havia viscut per mantenir el seu poble bé, per defensar-lo, i nosaltres en concret no, però la resta dels alumnes d'aquest institut. I llavors anàvem a Palmon amb el seu quadatge, el quadatge és una espaceta, així no sé si l'heu vist, l'entrenament, no? Està vídeo. Ho estàs fent molt llarg, ho saps, no? Ja, después lo corto, me da igual. No entenen, no? Sí. Gràcies. plan és una miqueta més gran. Aneu fent per això, però la mida, el que necessiteu de mida és pràcticament el mateix, No podem fer més petita? Ojalà. Més petita també la podeu. Vaig acabar de dibuixar la tapa, no? És que no m'acaba de dibuixar. Això està allà. Està aquí. Shoulder
No hi va pole hoy? Rodones, amb això, amb agulles... Agulles i anestèsia, no? Jo paro. Hi havia a Xina una princesa. La princesa era molt alegre, li agradava ballar, li agradava cantar. Tot el dia estava molt feliç. I no només ella, sinó l'emperador. Els dos eren molt i molt feliços. Passejaven, eren feliços, jugaven. Ella li agradava molt passar tot el dia en el seu jardí. Un dia, però, es trobava molt cansada. Molt i molt cansada. Tant que es va posar a dormir i un son del qual mai més tornar a despertar. Com penseu que es va quedar l'emperador? L'emperador estava molt trist. Per què? Per què m'has deixat? Amb lo feliç que érem els dos. Per què m'has deixat? En aquell moment l'emperador estava tan trist que pràcticament no sortia mai de casa dona. No sabia què fer. L'únic que volia és que ell va contractar els millors malabaristes del món. Hop! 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 Marxa! Esto es el anuncio. Espera, espera. Hombre, bueno. A la vida no fue